Sí, bon dia. Benvinguts a aquesta roda de premsa de presentació d'aquest projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús que es posa en marxa aquí al municipi de Palamós. Fa temps que en venim parlant d'aquesta aposta de municipi per aquest model d'habitatge cooperatiu que ha de cobrir una part de les necessitats que tenim en el nostre municipi, en aquest cas en règim de cessió d'ús, i el que venim a explicar avui és que ja posem en marxa aquest grup impulsor, aquest grup de persones que seran els que d'una forma ja directa participaran en la posada en marxa d'aquest projecte de la mà de Sostre Cívic i de l'Ajuntament de Palamós. M'acompanyen aquí a la taula la Maria Puig, la regidora d'Habitatge del nostre municipi, i la Mandi Domingo, en representació de Sostre Cívic, que seran les persones que us especificaran una mica més en què consisteix aquesta posada en marxa i, en tot cas, respondre dubtes o preguntes que puguin sorgir sobre aquest projecte o què és l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús que avui posem en marxa aquí al municipi de Palamós. Sense més, passo la paraula a la regidora Maria Puig. Bon dia, gràcies alcalde i Mandi per acompanyar-nos. Com deia l'alcalde, a Palamós hem de cobrir moltes necessitats, també en habitatge, com molts municipis del nostre territori. Aquest projecte, en règim de cessió d'ús, pensem que és un projecte important per treballar el dret d'ús públic d'accés a l'habitatge. Es tracta d'una cooperativa, inicialment amb un edifici de 34 habitatges, hi ha aquí un dibuix inicial que hem projectat, en què es marca la prioritat per persones menors de 35 anys, per tant per joves, famílies monoparentals o majors de 65 anys. Són els col·lectius preferents a què pensem que pot anar destinats a aquesta cooperativa. En tot cas, d'una manera preferent, no excloent, i el padró empadronats a Palamós també és un dels altres d'aquests requisits. Obre un nou camí, un espai a cobrir dins les necessitats i les diferents iniciatives en polítiques d'habitatge municipals. Aquest règim de cessió d'ús en un sol HPO i per tant de protecció oficial dins els màxims tant de lloguer com d'accés a les condicions també de demandants d'habitatge social. Ara és el moment de constituir aquest grup, per tant és un moment important en què es començaran a concretar les qüestions, des de les qüestions pròpies al mateix habitatge, és a dir, les zones comunes, com tot això es desenvolupa, perquè al final és un projecte de vida en comú i de vivenda col·lectiva que es construeix també en comú i de manera col·lectiva, i per tant ara és aquest moment i fem aquesta crida que totes les persones que pensin que poden complir amb els requisits, amb els col·lectius preferents o no, que vagin a les xerrades que Sostre Cívic està planificant. Si no hi poden anar, que contactin amb ells i en tot cas que no quedi cap dubte per resoldre. Pensem realment que és una gran oportunitat per aquests col·lectius o altres persones de Palamós, tenint en compte també que serà un accés a l'habitatge amb estabilitat, és a dir, és una fórmula d'habitatge a llarg plaç, estable en tots els seus sentits, diguéssim, de contracte, per dir-ho d'alguna manera, també els preus, i per tant és una mirada per viure a Palamós a llarg termini, com dèiem. Acabar animant moltíssim a la gent a consultar, a venir a les xerrades i a començar a fer aquest nucli impulsor que ha d'acompanyar tot aquest procés de presa de decisions i d'anar una mica desvetllant tots els detalls d'aquest projecte en el camí dels propers mesos. Gràcies. Primer de tot, donar les gràcies a l'Ajuntament de Palamós per aquesta iniciativa que per part de Sostre Cívic i per l'entitat estem molt orgulloses que ajuntaments vulguin potenciar aquesta tipologia de projectes. Tal com s'ha nombrat, ens trobem amb un projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, que és un model no especulatiu i el que vol és fixar habitatge a llarg plaç.
Llavors, ara ens trobem que s'ha fet un primer encaix arquitectònic, és a dir, que hem fet una primera proposta arquitectònica que no és definitiva, perquè ara mateix, com que obrim aquesta nova etapa de la incorporació d'aquest grup impulsor, que seran les persones que precisament acabaran vivint en aquest projecte i que, per tant, podran prendre certes decisions en quin ús seran aquests habitatges, o sigui, en quin ús seran els espais comuns i quina tipologia, ja sigui una mica més gran o més petita segons les necessitats de les usuàries, que podran participar d'aquest codisseny, que nosaltres sempre parlem molt de Sostre Cívic com una entitat que acompanya, l'Ajuntament que dona suport també amb el sòl que seguirà sent de tutela pública, però que al final les usuàries també tenen un pes molt important i per tant són les que ara han de començar a coliderar aquest projecte. Tal com s'ha nombrat, us animem molt a qualsevol persona que cregui que pot estar interessada a participar a les xerrades. La primera xerrada serà el 29 de juny a les 6 de la tarda, presencial aquí a les Galeries Carme, i totes aquelles persones que no puguin vindre a aquesta xerrada en tindran 2 més, el dia 7 i el dia 14 de juliol, de manera virtual. I tot i això, si hi ha alguna persona que cregui que no pot anar ni a aquestes xerrades, tant presencials com virtuals, les invitem a preguntar, a inscriure's, a demanar informació perquè aquest procés no acabi aquí. Llavors, també nombrar que aquest procés d'incorporació per les inscripcions, de moment s'obrirà el dia 29 de juny, amb la primera xerrada informativa presencial, i de moment farem la primera tancada el 24 de juliol. Així que invitem a tota la ciutadania de Palamós que es pugui presentar i demanar informació sobre aquest projecte.